Ja. Ja, nu snack. És un exemple terrible del perill de l'amenaça de l'extrema dreta a Europa. És un exemple. Si mirem Grècia, veiem un partit obertament nazi que té més del 7% dels vots i du a terme agressions nazis al carrer. A França, la Marine Le Pen de Front Nacional va sortir tercera a les eleccions presidencials. És una altra amenaça. Front Nacional, malgrat la desfressa democràtica, és un partit dirigit per feixistes. Aquí a Catalunya, com sabem, tristament, també hi ha un partit desfressat feixista, que és Plataforma per Catalunya, dirigit per un històric franquista i amb diferents activistes nazis al seu cor. Alguns d'ells van muntar el centre social nazi al Clot, que portem 6 mesos una campanya forta pel tancament, una campanya veïnal pel tancament d'aquest centre nazi. El motiu de la roda de premsa avui, a part de recordar la tràgica matança de fa un any, és també per presentar una declaració que s'ha fet signada per una cinquantena de persones de pes, de dirigents sindicals, polítics dels moviments socials, que fa front a les agressions, principalment, però no exclusivament verbals, que fan els feixistes contra unitat contra el feixisme i el racisme. Ens tillen d'extremistes violents, que és hipòcrita perquè ells s'han demostrat ser violents, i també el fet que ells diuen que som d'extrema dreta, extrema esquerra, quan tenim entre les entitats adherides escoltes, esplais, tota mena de partits, moviments socials, caritats, etc., simplement mostra on a l'espectre es troben ells. Em sembla que si Plataforma pensen que nosaltres som d'extrema esquerra, suposo que García Albiol és al centre i ells són el centre moderat, no ho sé. La gent que ha signat la crida, el que diuen que nosaltres també som unitat contra el feixisme i el racisme, rebutgen els atacs que hem rebut i han rebut personalment activistes d'unitat. Un activista d'origen amazigh, un altre activista LGBT. Aquestes són les persones que comencen atacant. Així va ser als anys 30 i així, evidentment, ha estat avui, aquí. Llavors, amb aquesta roda de premsa, a part de l'explicació general d'aquesta declaració i la presentació, volem fer més de 3 campanyes o 3 temes concrets, que ara parlarà un company d'Unitat contra el Feixisme del Clot, que han dut a terme una campanya impressionant contra el centre nazi al Clot. Després parlarà el Litus, un company de Manresa antifeixista, explicarà la greu agressió que va deixar un noi en UCI a Manresa i una agressió directament ligada amb un candidat de Plataforma per Catalunya. I finalment parlarà un company d'Unitat contra el Feixisme de l'Hospitalet explicant les mostres de simbologia nazi i feixista aquí a Plaça Espanya, la nit de l'Eurocopa, les agressions racistes que van dur a terme contra diverses persones d'origen migrant i, tristament, sembla una certa impunitat per part de la policia que van observar aquestes agressions racistes i voldríem saber quines mesures vol prendre les autoritats perquè no torni a passar una cosa semblant. I una cosa per destacar, en aquestes agressions feixistes i a les estàtues darrere meu al centre de Plaça Espanya hi van pujar almenys un regidor en actiu de Plataforma per Catalunya a Hospitalet que va fer salutacions nazis darrere una bandera nazi. També s'ha de preguntar fins a quin punt es pot permetre que un càrrec electe faci declaracions nazis d'aquest tipus. I sabem que a l'Ajuntament de l'Hospitalet aquest dimarts investigaran aquest tema. Quina impressió et mereixen les declaracions ahir de l'alcalde de Badalona, les comandantes de Albiol, quan va dir que els musulmans al capdavall havien de restar a la porta de casa seva? Jo crec que els musulmans, com qualsevol altra religió, s'ha de respectar les seves creences, que si comparteixes o no, si ets ateu o no, és igual. Jo crec que és una llàstima que els musulmans hagin de resar al carrer i que no tinguin un lloc en condicions per resar. I em trobo molt trist que en diferents municipis de Barcelona, de Catalunya, s'han negat el dret de la gent musulmana a construir les seves mesquites en compliment de les llicències vigents i la legalitat vigent. Feu alguna demanda concreta a l'administració? No sé si us convencen les declaracions del senyor Puig, el conseller d'Interior, dient que estarien més atents a aquests moviments i que incrementarien la vigilància. Em semblaria molt positiu si les autoritats fessin més cas i prenguessin més seriosament l'amenaça de l'extrema dreta, perquè és una amenaça greu. Que estava mirant una notícia a la premsa que a Alemanya
a l'últim any hi va haver 16.000 agressions neonazis l'any passat. No hem arribat a això aquí i no vull que arribem, però jo voldria que les autoritats fessin molt més cas a les agressions nazis, que són serioses, i potser podria dedicar més temps a això que no a passar altres coses que fan de vegades. David, però no has contestat la meva pregunta. Què et mereix els comentaris de García Albiol i la seva actitud des que està al capdavant de l'Ajuntament de Badalona? Jo diria que García Albiol juga amb el racisme. No és feixista, evidentment és un alcalde del PP, però està seguint el mateix camí que Sarkozy a França, que pujava Le Pen amb arguments racistes. Sarkozy va respondre acceptant la base del racisme i adoptant mesures racistes. El resultat va ser que Le Pen va agafar més força i va créixer més encara. Al 81 Le Pen estava a 0,1%, després de 30 anys de declaracions racistes per part dels partits conservadors i de vegades els altres van arribar a 15-20%. Llavors, per García Albiol, a part de rebutjar el que em sembla que són opinions racistes que té, també li diria que no es fa ni a si mateix cap favor, perquè al pujar el llistó de racisme simplement obre la porta més als racistes. Llavors, el problema per aquest tipus de polítiques fins on estan disposats a arribar. Si els feixistes diuen volem repetir l'Holocaust, ells també diuen, bueno, nosaltres també per no perdre vots. Ve un moment, has de dir que prou. I nosaltres diem fa temps que prou el racisme, prou de fer el joc al racisme i prou de fer el joc als feixistes, que són els únics que pugen amb aquests discursos. Vaya a saber que és un casal feixista que tenim allà al Clot, que a principis de l'any vam descobrir que estava per allà, que van muntar gent de plataforma, sobretot a l'Hospitalet, els que van celebrar després la victòria aquí d'Espanya amb banderes nazis i banderes feixistes, amb tendències de la gent de la Casa Paon italiana. En aquests moments està el tema, ells no poden fer activitat al seu local, des del districte de Sant Martí s'ha fet bona feina, les pressions polítiques han estat molt bones i han aconseguit que no s'hi pugui fer activitat. Malgrat això, encara i van a fer els partits de futbol, i van a fer futbolins. Aleshores, nosaltres estem contents que s'hagi fet un pas, que s'hagi prohibit l'activitat dintre del casal, però nosaltres esperem el tancament total del casal sense que s'hi puguin fer més activitats i, si més no, que les forces de seguretat, que són les que han de vetllar perquè això sigui així, que quan se n'assabentin que ja estan fent activitats, nosaltres ho tenim clar, perquè nosaltres veiem com surten i entren, facin la seva feina i clausurin el centre. I a part d'això, tenim certa seguretat que estan muntant un altre casal a Badalona. Aleshores, nosaltres el que demanem és que tanquin el casal i que no obrin ningú ni al Clot, ni a Barcelona, ni a qualsevol altre lloc del nostre país. A partir que van rebre les certificacions fa un mes ja, només el que pensen són activitats que fan a l'exterior. L'altre van celebrar la batalla de les naves de Tolosa i van fer un muntatge amb no sé què del Banc d'Espanya, no sé què, des de fa un mes i poc, ja no fan activitats, o sigui, ja no publiciten activitats exteriors. Malgrat això, les celebracions del futbol, que no fan tant com un mes, les seguien celebrant fora del casal i després van venir cap aquí, però això ho tenim nosaltres en constància. Aleshores, allò sí que era, ja estaven fora del seu termini i seguien sent activitat. Aleshores, no del tot, o sigui, no estava clausurat del tot. O sigui, més no hi ha d'haver un control més exhaustiu. Els fets de Manresa, l'agressió que va haver el 23 de març, s'organitzava un concert antifeixista amb els grups COPI i Non Servium a Manresa, i 2 hores abans de la celebració del concert, entre 15 i 17 persones encaputxades i amb una formació militar dividits en grups de 7-8 persones cadascun, tot per assegurar l'èxit de l'operació amb una acció planificada extremadament contundent i molt ràpida, utilitzant armes prohibides com barres de ferro i punys americans acompanyats de llançament de bengales per augmentar la confusió i facilitar tant l'atac com la sortida. Tot va acabar amb un balanç d'un jove de 16 anys ferit molt greu, estant al llindar de la mort, al sofrir un traumatisme cranioencefàlic, degut a que va ser colpejat de manera reiterada al cap amb barres de ferro i punys americans. També a les mans i braços, els quals intentava defensar-se. 3 persones més amb lesions de consideració i un vehicle incendiat amb llançaments de bengales amb els ocupants al seu interior. Poc més de 3 mesos després, els Mossos d'Esquadra tenen a 17 persones detingudes imputades pel delictes d'assassinat en grau de tentativa, incendi, lesions, projectes contundents, danys, desordre públic, tenència il·lícita d'armes i pertinença a l'associació il·lícita. De les persones detingudes, diverses d'elles són concretament 2
que és el cas de Cristian i Òscar Recio, són membres dels CUSOS, que és una secció de Brigades Blanquiazules i del grup Ultrasur del Real Madrid. Els altres detinguts està Antonio Fuentes Pérez, que va ser presentat a les darreres eleccions municipals de Plataforma per Catalunya a la localitat de Palafolls i encara avui en dia és militant d'aquest partit, i també el Víctor Enríquez, veí d'Igualada i militant del Moviment Social Republicano. Altres detinguts, com Daniel Machado, ja detingut anteriorment el 2002 per cremar posteriorment i apallissar una família marroquí, i el 2010 detingut i deixat en llibertat per apologia al nazisme en ser membre del grup musical nazi Hijos del Odio. Així també com Cristian Ábalos Heredia de Blanes, detingut i deixat posteriorment en llibertat sota fiança per l'intent d'homicidi dins de la seva població de Blanes. Amb això volem dir que gran part de la majoria de les 17 persones detingudes són militants o propers a organitzacions d'ultradreta com poden ser Movimiento Social Republicano, Plataforma per Catalunya, els CUSOS i altres grups d'extrema dreta. A part d'això, també a la localitat de Manresa, el número 1 de la Plataforma per Catalunya i que és l'actual regidor va fer unes declaracions en el qual es burlava de la primera concentració que va haver de més de 300 persones en el qual feia referència a aquestes persones dient que eren són declaracions feixistes i xenòfogues argumentant que ara no me'n recordo. I després feien declaracions de burla com perroflautes i gent marginada, que eren els que donaven suport a la gent agredida. També posteriorment, anteriorment, un any anterior abans d'aquesta agressió, la mateixa persona, Plataforma per Catalunya, també feia declaracions d'una persona marroquina que va ser morta, en el qual deia que això era un estalvi per l'Ajuntament de Manresa per no pagar tots els serveis socials que això repercutia. Amb tot això volem denunciar, des de Manresa Antifeixista, volem denunciar i lluitar contra el racisme i el racisme, volem denunciar totes aquestes actituds xenòfogues, racistes i feixistes a qualsevol de les institucions i a qualsevol espai, ja sigui al carrer, als instituts o qualsevol altres espais públics i privats de la ciutat o del país. Bé, simplement denunciar els actes que van passar aquí fa uns dies en motiu de la celebració de l'Eurocopa, en el qual diferents grups d'extrema dreta feixistes que venien a Casal Tramuntana, liderats per un regidor de Plataforma per Catalunya Hospitalet, que és Alberto Sánchez, que és el mateix que va imposar el Casal Tramuntana, doncs van produir diverses agressions racistes a persones que hi havia aquí a la plaça amb motiu de la celebració de l'Eurocopa, i a més es van lluir diferents banderes feixistes amb esvàstiques, amb creus celtes, es van fer salutacions feixistes, es van cridar salutacions a Hitler, a les SS, i es van insultar a diferents immigrants i es van atacar a ells, els hi van pagar diferents grups. I això amb tota la impunitat policial de les Mossos d'Esquadra que ven en aquell moment a la plaça que no van fer res. I davant d'això també dir que a l'Ajuntament d'Hospitalet aquest dimarts presenta una moció per reprovar el regidor de Plataforma per Catalunya, Alberto Sánchez, que creiem que és un dels elements més perillosos de Plataforma per Catalunya, és un del sector més violent i agressiu que està liderant aquesta ofensiva del Casal Tramuntana, i també que no té cap mena de pudor de mostrar-se obertament nazi fent salutacions feixistes en públic, no s'amaga en cap moment. És el sector més dur de Plataforma per Catalunya el que creiem que pot ser més perillós també. La candidatura d'Unitat Popular i l'Esquerra Independentista donen suport a aquest manifest de la unitat contra el feixisme i el racisme, perquè estem convençuts que la lluita contra el racisme i el feixisme és la solució als problemes que això genera. Manifestem el nostre suport com a Solidaritat Catalana per la Independència a aquesta iniciativa ciutadana contra el feixisme, la intolerància i el racisme i la xenofòbia. Fem una crida que totes les forces polítiques democràtiques, sindicats, entitats, associacions s'hi sumin, perquè és molt important, precisament en un moment de crisi econòmica, el fet de no donar ni un bri d'oxigen ni d'aire a les propostes racistes, xenòfobes i contràries a que a Catalunya som un sol poble i hem de continuar sent un sol poble perquè tots som iguals. Per tant, contra el racisme, contra la xenofòbia i contra la serp del feixisme, tots els demòcrates hem d'estar units i fem una crida perquè els que no hi són aquí avui s'hi uneixen a efectes d'evitar que la serp comenci a treure el cap. Moltes gràcies. Esquerra Republicana de Catalunya se suma i s'adhereix a la campanya Tots som unitat contra el feixisme i el racisme perquè són valors que compartim. Nosaltres som un partit que existeix des de fa 80 anys, sempre ha defensat els valors democràtics, sempre ha defensat els valors republicans.
amb la guerra civil, després amb la dictadura, els han anat traspassant de generació en generació i fins i tot amb democràcia els estem defensant contínuament. Per tant, són valors compartits, rebutgem qualsevol forma de feixisme, sigui polític o sigui econòmic, i rebutgem qualsevol forma de racisme. Les persones totes som iguals, tenim uns valors compartits i tenim uns sentiments que ens igualen com a persones. Per tant, ens adherim perquè compartim una gran part de la seva ideologia. Sí, malauradament, no només en grups feixistes declarats, sinó fins i tot en alguns comportaments polítics s'ha utilitzat comentaris racistes, s'ha utilitzat la demagògia també en aquest sentit per augmentar vots. I ara, és veritat, crec que la crisi està sent l'excusa per molts d'aquests grups per instal·lar-se en barris explicant a través de la mentida, però calant en la situació de dificultat que viu molta gent, i per tant nosaltres hem d'estar presents als barris, arreu del territori, i frenar aquest augment d'aquests grups. Nosaltres participem de la plataforma Unitat contra el Feixisme i després hi ha moltes persones que individualment treballen dins de la plataforma, però nosaltres com a partit hem donat suport des del principi, des de la seva creació. De totes maneres, això és una plataforma des de la societat civil on creiem que és especialment important la unitat des de grups polítics, organitzacions, moviments socials i gent a títol individual que s'assumi a posar fre a l'augment també del racisme i de la xenofòbia al nostre país i també dels moviments d'extrema dreta. La crisi econòmica, les crisis econòmiques han suposat a tota la història i ara també estan suposant a Europa un augment precisament d'aquestes actituds i d'aquestes accions feixistes i racistes. I a la nostra societat correm el risc en la situació de greu crisi econòmica i social que estem patint, que augmentin aquestes actituds. Crec que és imprescindible que des de la política, però des de tots els espais, fem un front comú per posar fre precisament en aquestes qüestions. Crec que és important que la ciutadania sàpiga que els seus problemes econòmics, el no arribar a final de mes, l'origen no està en el seu veí, sinó que tots compartim aquests problemes i el que cal és assenyalar l'origen autèntic d'una crisi financera que estan duent per davant a moltíssimes persones. I per això cal la unitat també del poble per frenar aquest tipus d'actituds.